Benvinguts al videoblog Esgarrinxades utòpiques. Avui parlarem de Hollister 5320, de Daniel Palomeres, publicat per l'altra editorial. El retorn al passat porta el protagonista d'aquesta història a confirmar la seva pobra existència. Aquesta és la sensació que et dona quan llegeixes la novel·la del Daniel Palomeres. Ens parla d'un psiquiatre atormentat, no sabem ben bé per què, que no ha sabut exercir mai la seva professió amb dignitat. I és que ni ell mateix sap què és el que el turmenta. És un personatge resignat, solitari, que s'aparta de tot i de tothom, que viu una mena de sopor innocua que no sap exactament de què li ve. I aquest retorn al passat comença quan el protagonista és operat d'un càncer amb una colostomia que li provoca aquest intent de recuperació de la memòria. És per això que torna al poble de la seva infantesa, malgrat la incomoditat de portar la bossa on evacua el seu aparell digestiu. Allà visita la casa de la família i l'antiga serventa, l'Agneta, que és l'única persona viva que coneix els secrets més ben guardats de la família del psiquiatre. La novel·la està plena de records, de històries viscudes pels avis del protagonista, de la seva mare, d'ell mateix. Alhora relata el moment present i ho fa barrejant-ho tot. El que més destaca de l'escriptura del Palomeres en aquesta novel·la és la cadència, diria jo, el ritme. Ens fa arribar a la història amb frases curtes, gairebé telegràfiques, entretallades i plenes de pauses ràpides. L'estona sembla una mena de monòleg interior que flueix davant dels nostres ulls de manera continuada. Anem endavant, anem enrere, igual que ho fa el nostre cervell quan recorda moments viscuts. Podríem dir que Hollister 5320 és una mena de reflexió barrejada de records d'un personatge atormentat per un passat que s'anirà presentant de mica en mica amb un final de traca.